La ciutat d'Olot donarà la benvinguda al bon temps amb la tradicional Fira de la Primavera aquest 1 de maig. Després de les obres del Firal, enguany les parades i expositors de diferents sectors comercials tornen a instal·lar-se al Passeig d'en Blai i als voltants. Permet incrementar el nombre de parades i d'expositors. Recuperem una mica el nombre de fa dos anys i, per tant, tindrem concessionaris de vehicles, tindrem parades més comercials, tindrem la gent del motor antic Garrotxa aquest any amb exposicions de minis que fan per commemorar el 20è aniversari d'aquest vehicle. Tindrem també desfilada de moda de l'Associació de Comerciants, que també ho fan. El Firal Petit acollirà per primera vegada el Mercat d'Artesania, que arribarà fins a la plaça 1 d'octubre. Els garrotxins també podran triar i remenar el mercat extraordinari de roba, que reunirà més d'un centenar de parades al sector del Firalet, al carrer Balmes i adjacents. A l'hospici s'hi podrà veure la 25a edició de la Mostra de Bonsais, de la mà de l'Associació Garrotxina Amics del Bonsai. Els placers del mercat també es sumen a la jornada, obrint les seves parades. Ho faran acompanyats dels venedors del Mercat del Col·leccionisme i Andròmines, que se situaran a la plaça de l'Hospital. A la plaça Clarà s'hi podran fer passejades amb burro i els més nostàlgics gaudiran amb el mercat del disc sota les voltes. Com és habitual, aquesta àmplia oferta comercial es complementa d'activitats al carrer per a les famílies que passegin pel centre. Sabeu que ens agrada en tot el que són esdeveniments firals incorporar-hi propostes familiars, i aquí també hi haurà des de música, hi haurà contes en anglès d'alguna acadèmia, hi haurà castells, per tant, molta activitat. La jornada finalitzarà amb el concert solidari del grup Doctor Prats a la sala del Turín a partir de 6:45 del vespre. Els fons recollits amb l'actuació, programada per celebrar els 40 i 25 anys de les empreses garrotxines Masoliver i Bevelan, es destinaran al programa Invulnerables, que lluita contra la pobresa infantil i per la igualtat d'oportunitats.